aquests dies de confinament, en els que no podem sortir a caminar, és molt important seguir mantenint una activitat física. Podem fer exercicis d'estiraments suaus en una cadira. Podem fer classes de ioga, pilates o gimnàstica suau, que hi ha moltíssimes classes per internet. Si la vostra condició física no us ho permet, també podeu agafar el vostre familiar i donar uns quants balls i fer uns quants balls a la cuina, per exemple. Jo intento pujar cada dia escales, uns 10 minutets. Si no teniu escales a casa, segur que viviu en un bloc de pisos i podeu pujar i baixar les escales. És un exercici fantàstic. Perquè quan fem exercici físic afavorim la circulació sanguínia i si la nostra circulació sanguínia és bona, el nostre cervell funcionarà millor. I recordeu, no esteu sols.